Amb els ulls clucs palpar la vall, la remor de l'aigua em besa el cos, l'escalfor del poble em fa de mirar, vaig deixant enrere un passat engorrós. Perdona. Avui la teva absència ja no em fa cap mal. Vull proclamar el teu cel, la teva llum d'estels, la plaça que m'espera i el camí a la font, la griva que s'esmera pel xisclet dels nens, la casa de la vella i el crepuscle al fons. Vull abraçar la gespa i conquerir el perfum, que em sentes quan t'abruma el foraster llunyà, regar pels teus paratges nets de pols i fum, portar-te en l'equipatge i l'escalfor del mar.
Uy, pero no hay discusión, por lo menos. Nada, no hay nada, no hay nada. Están buscando el follón. Se ha dejado caer encima del piqué, vamos. Se ha dejado caer, ¿no? La vista que queda así. Es que me ha dicho, si le decimos lo que la Shakira... Et convido a compartir el dubte ingenu del capvespre quan m'envaeix la nostàlgia pels qui no veig de fa molt temps. Abre la boca así como... Ya sabemos dónde venir.